El ple de les Corts Valencianes ha aprovat els pressupostos de la Generalitat per a l'any 2017. Després d'un debat de 2 dies i d'aprovar més de 450 esmenes realitzades pels diferents grups parlamentaris, els vots dels grups Socialista, Compromís i Podem han donat llum verda a les previsions d'ingressos i despeses de la Generalitat Valenciana. El trajecte comença el passat 28 d'octubre, amb la presentació del projecte de llei de pressupostos en les Corts Valencianes. Rebut el document, els grups parlamentaris començaren el seu treball i els consellers i conselleres comparegueren en comissió per explicar la distribució de les partides dels seus departaments. També, dins de la tramitació s'ha celebrat un ple on s'han debatut i votat l'esmena a la totalitat al projecte de llei presentada pel PP i Ciudadanos i rebutjades pels grups Socialista, Compromís i Podem. Passat el tràmit, el treball ha estat en la comissió parlamentària, en les esmenes parcials i en el ple que s'ha celebrat els dies 19 i 20 de desembre, en el que s'ha tractat les esmenes, votat i aprovat els pressupostos de la Generalitat per a 2017. Al finalitzar el ple d'aprovació dels pressupostos, s'ha recordat a l'expresident de les Corts, Vicent González Elizondo, qui ha faltat fa 20 anys, sent el màxim representant de la institució. En la seva memòria, els diputats i diputades han guardat un minut de silenci. Molt especial i un homenatge a una persona que marca una època de la història recent del poble valencià. Enguany farà 20 anys de la mort de l'expresident de les Corts Valencianes, en Vicent González Elizondo, i ens honorem en tindre avui l'hemicicle als seus fills i a una part de la seva família, el qual ens agraïm molt la presència seva. Marcar els diputats i diputades del Parlament molt profundament perquè va ser en aquest hemicicle on va faltar seguidament, uns dies després, el president de les Corts Valencianes. Des de la pluralitat d'idees, la política ha de saber distingir entre el debat sa que enriqueix i les persones. I les persones marxem perquè és així, però la societat es manté el record col·lectiu. Resta l'obra i resta el record de què varen ser i com varen actuar. En Vicent González Elizondo, des de la seva ideologia i perspectiva, lluita pels interessos valencians, des de l'Ajuntament de València, des del Congrés dels Diputats i des de les Corts Valencianes, on va ser el seu president i on va patir aquell fatídic atac al cor el 18 de desembre de 1996. Va faltar uns dies després, el 23 de desembre d'ara fa 20 anys. Per això, senyories, des del respecte i des de la memòria i com a homenatge del Parlament que ell va presidir, els proposa que guardem un minut de silenci en record de la seva vida.